El que avui volíem era presentar-vos el que va ser la imatge de la Diputació de València per a les celebracions del 9 d'octubre. Ja l'any passat vam optar pel model de poder tindre un cartell que, a més, els municipis de la nostra província pogueren fer propi, pogueren també utilitzar als seus pobles i ciutats i pogueren d'alguna manera difondre amb una imatge unitària, una imatge en la que el que hem volgut ha sigut apel·lar a l'autoestima de les valencianes i dels valencians i a més fer-ho des d'un punt de vista modern, apostant per la modernitat de la imatge amb un gran dissenyador amb el qual sempre és un plaer treballar com és Ivan Ramon. Esta és la imatge d'este any, la imatge d'este 9 d'octubre, d'un 9 d'octubre en el qual també des de la Diputació hem volgut sumar-se a la celebració del Dia de les Valencianes i dels valencians amb un programa de visites, un programa que està integrat dins dels Palaus Transparents, un programa que anirà des del dia 5 i fins al dia 15 d'octubre, amb visites els dies laborables de 4 a 8 i de 10 a 2 i de 4 a 8 en caps de setmana i festius, amb aquest objectiu que també ens hem marcat de donar a conèixer la Diputació, amb aquest objectiu que sempre hem considerat prioritari de saber que no pot estimar-se allò que no es coneix i per tant que és important el que la gent conega no sols les nostres instal·lacions, no sols la institució, sinó molt especialment allò que fa. D'ahí que també hagin volgut sumar a aquesta activitat el poder comptar amb l'exposició Coneix la Diputació, una exposició que fins ahir estava a Requena, que al llarg d'estos dies del programa del 9 d'octubre estarà així, estarà a la Diputació de València i que per tant tot el món podrà visitar. Ja en Requena ha tingut més de 5.000 visites i esperem que també així continuï amb aquest mateix èxit i ja des d'ací continuarà el seu viatge cap al Gira acompanyant també la memòria de la modernitat i aquesta exposició que ahir clausuràvem a Requena. Jo crec que és una manera molt important de conèixer la institució, sobretot perquè d'una manera molt senzilla, d'una manera molt amable, també utilitzant els recursos didàctics per als més menuts i menudes, anem a tractar que sobretot cada vegada més la gent sàpiga què és el que les diputades i els diputats fem en aquesta casa, què és el que els tècnics fan i què és el que ofertem no sols als municipis sinó al conjunt de la ciutadania. Dins d'aquesta mateixa filosofia s'engloba precisament l'exposició de memòria de la modernitat. Jo vull, i està així present amb mi, agrair al diputat d'Administració General, a Pepe Ruiz, tot el treball fet per aconseguir que aquesta exposició, que com hem dit moltes vegades, estava als fons de la Diputació però no havia eixit mai al carrer, que a més ha permès d'alguna manera també reescriure la història de l'art i d'ahir que hagin comptat amb la inestimable col·laboració de la Universitat de València, que avui ja no siga patrimoni sols de la Diputació, sinó que siga patrimoni del conjunt de la ciutadania. Ho ha fet a Requena i ara, a partir del dia 2 de novembre, estarà també al Gira. També hem volgut continuar apostant per allò que és nostre, allò que vam fent la Diputació, d'ahir que tot el que són les falques de ràdio, tot el que és la música promocional, siga precisament també d'un grup del Sonoradipo. D'alguna forma el que volem és continuar contribuint al coneixement d'allò que des de la Diputació promocionem, d'allò que són els nostres valors, que és la nostra música, que és la nostra gent, allò que cada dia fa la nostra gent. I finalment, fa un any, una data molt semblant a la d'avui, compareixia junt al diputat precisament per anunciar una cosa que per a nosaltres era essencial i era la normalització del BOP. El boletí oficial de la província ja fa un any que és totalment bilingüe i per tant jo crec que estem d'enhorabona perquè al final no sols és important anunciar les coses, el que realment és important és complir amb allò que s'anuncia i per tant gràcies al treball de tota l'àrea, gràcies al treball també de tota l'àrea de normalització lingüística tenim ja un BOP bilingüe i jo crec que és algo que precisament en el Dia dels Valencians i Valencianes hem de continuar celebrant.
si hi ha algun dubte o qualsevol cosa, simplement aprofito l'ocasió per convidar el conjunt de la ciutadania a unir-se als actes de la Diputació, per convidar també a les alcaldesses, als alcaldes, a regidores i regidors a fer ús de la imatge corporativa de la Diputació i sobretot per convidar als valencianes i valencians a festejar conjuntament el 9 d'octubre. Moltes gràcies i si hi ha algun dubte us atenem.